A favor del Girona. Serà servei de porteria favorable al conjunt gironí. Una planta de porter. Sí. Té Lluís Tarrés, eh? Diria que els dos, Pablo Cunyat també. Sí, sí, Pablo Cunyat també. Tarrés. Altíssim, també. Tots dos porters de molt bona alçada. Els que estem parlant, nois de primer any de juvenil i que sobrepassen el 1,85 m. És que... Quedes... Ara provava de fer aquesta acció un dels centrals del Barça, Marfaja. Sí, possiblement Pablo Cunyat no arribi, però el que sí, Lluís Tarrés, jo diria que sí que arriba, eh? Brian, pilota enrere per Moriba. Moriba demana el suport d'algun company, troba en Mica, continua Moriba, obrint cap a l'altre central, cap a Gerard Gómez. Gerard Gómez busca la presència